L'altre dia em van donar un consell, em van dir, no te'ls miris, no te'ls miris perquè et posaràs nerviosa. Mira un punt a l'infinit, aquí no tenim infinit. I sabeu què? Que paga la pena posar-se nerviosa, eh? Paga la pena. Bé, ara sí, eh? Ara us vull donar les gràcies en primer lloc i per damunt de tot als poblanovins i les poblanovines. A tots vosaltres per fer-me com sou i per ser com sou. Sou únics al món. En segon lloc vull donar les gràcies a la coordinadora d'entitats del Poblenou, a les entitats, associacions, equipaments, al casino i a tots aquells que amb el seu temps i la seva dedicació fan que any rere any això d'avui sigui possible. I per últim, també donar lloc, gràcies, a tots els qui s'acosten a aquest petit llogarret per gaudir de les nostres festes. Donar-los les gràcies i advertir-los. No us espanteu. Els poblanovins no som normals. No, no, els poblanovins som extraordinaris. I tranquils, que sou el millor lloc del món. No us podeu imaginar la il·lusió que em fa estar avui aquí. El que significa per mi tenir l'honor d'inaugurar la festa major del 2013. Em va costar molt pensar el que us havia de dir. Molt. Fins que el meu fill de 10 anys, l'Arnau, un dia que em va veure amb el boli i el paper a la mà, mentre pensava, em va dir, mami, per què et compliques tant? Només has de parlar davant la gent que ja coneixes. I vaig adonar-me que tenia tota la raó del món. He de parlar davant vostra, davant dels que trobo cada dia pels carrers del barri, per la Rambla, dels que fan cua al meu costat a les parades del mercat, dels que comparteixen amb mi els llibres de la biblioteca, dels que em pregunten com em trobo, dels qui de seguida se n'adonen si faig mala cara o he canviat de pentinat, dels qui amb tota la confiança del món em comenten t'has aprimat? O pitjor encara, t'has engreixat? En definitiva, he de parlar davant dels qui estimo i dels qui m'estimen. I les paraules del meu fill em van tranquil·litzar tant, tant, tant que aquí em teniu, amb les mans suades, el cor a mil i a punt de patir un atac d'ansietat. Quan vaig saber això que havia de fer de pregonera, vaig pensar potser ho he de mantenir en secret durant algun temps, perquè va, el dia següent tot el barri ja ho sabia, i és que Poblenou és així. Des d'aleshores fins avui, molts de vosaltres m'heu aturat pel carrer i m'he preguntat si ja havia escrit el pregó, si seria alegre, si parlaria de la història del barri, si seria un discurs reivindicatiu. Sí, perquè nosaltres som molt reivindicatius. Però què us he de dir que no sapigueu? Encausats, desallotjats, marees grogues, flors que floreixen pel maig, casal per joves, terrasses invasores... que sí, que tot això són espinetes que duem al cor i no ho oblidem. Però avui estem de festa. Avui toca estar de festa per agafar forces i aconseguir-ho tot. Per això m'agradaria que durant uns dies ens ho passéssim d'allò més bé, com sabem fer quan cal. Perquè, igual que baixem al carrer per dissuadir educadament les màquines que aixequen sense preguntar les rajoles de la nostra Rambla, de la mateixa manera que ens reunim per fer Rambla, igual que desmuntem murs per recuperar Ateneus i els tornem a muntar passada la Gran Via, també sabem baixar al carrer per guarnir-los, per sopar amb els veïns, per fer bingos familiars, que per cert, ja podríeu canviar de joc, que les partides s'allarguen massa. I sobretot, sobretot, baixem al carrer per trobar-nos amb la resta de poblenovins, per trobar-nos amb la nostra gent. La nostra gent. Fa quasi 100 anys que la meva sang forma part de vosaltres. Fa quasi 100 anys que un murcià, una murciana, una valenciana i un gadità van coincidir en aquest petit lloc. Es van enamorar entre ells, es van enamorar del barri i van decidir
que aquest era el millor lloc del món per fer créixer la seva família. I aquí estic, amb tots vosaltres. Formo part d'una generació que es va criant jugant a posar monedes a la via del tren per veure com quedaven de planes i poder-les llançar contra les parets. Una generació que gràcies a vosaltres va poder inaugurar l'Institut Icària. Allà vaig conèixer el meu millor amic i el pare dels meus fills. De les darreres generacions que encara van poder dir que passat el carrer Pere IV, la carretera de Mataró, tot allò eren camps. Dels que arribava la festa major i teníem la fira, els cavallitos entre els carrers engalanats i pel mòdic preu de 20 duros podíem entrar i sortir dels balcons dels veïns pujant a la barca o als altamontes. Formo part de la generació que agafava la catalana per anar al clot, dels que encara ens miràvem la platja des de la llunyania perquè els ferros i la brosa ens feien de barrera, dels que llegíem a les parets «Si vols canviar de gossos, vota el Fred», i tot el barri sabia que el tal Fred era un gos, o dels que podíem anar a concerts muntats en garatges. En definitiva, formo part d'un barri que ha evolucionat en coses que ens agraden i coses que no ens agraden tant. Però si posin com si posin, per molt que ens canviïn, com Poblenou no hi ha res. Poblenou és especial. Perquè digueu-me, s'ha de ser especial o no per tenir un carrer dedicat a algú que no existeix? Doncs nosaltres el tenim, el carrer Guillem de Llúria. S'ha de ser especial o no per tenir un passeig de la fama amb els noms dels nostres prohoms gravats al terra? Doncs nosaltres el tenim. El pregó posava en aquesta rambla, però és aquella. Llàstima que tots ells ja estiguin morts i no el puguin gaudir. S'ha de ser especial per tenir algú a qui demanar desitjos impossibles o no? Doncs nosaltres el tenim. Francesc Canals, el nostre santet. Crec que, per cert, és un dels pocs que no coneix la crisi, perquè cada dia té més feina. S'ha de ser especial o no per tenir una dragona desvergonyida que ensenya les mamelles i pren els xumets als nens? Doncs nosaltres la tenim, la nostra estimada Bíblia. A veure on tenen un pollastre que és sant i avisa dels incendis embolicant la brosta de la placeta Prim. Nosaltres la tenim, el sant pollastre. Gent que creu en l'utopia de la terra promesa on ningú és més que ningú. Nosaltres les tenim, els icarians. Un escriptor que va guanyar el Premi Planeta i en plena dictadura franquista i en català. Nosaltres el tenim, Xavier Benguerel, amb Icària Icària. S'ha de ser especial o no per tenir els pebrots plantats entre la rambla i la platja? Nosaltres, els poblenovins, els pebrots els tenim molt ben posats en els horts indignats i que no ens els toquin. Estic segura que ara us venen al cap moltes més coses que fan del nostre barri un barri especial. Però només hi ha una raó, la més autèntica, la més valuosa, la que ningú mai no podrà igualar. I és el caràcter poblenoví que només vosaltres teniu, perquè Poblenou sou vosaltres. Sou la meva inspiració literària. Els meus personatges estan formats en trossets de tots vosaltres. Sou la meva gent. Els que quan acabi la festa i el barri es buidi, ens tornarem a trobar amunt i avall de la Rambla, arrossegant el carro de la compra, el carro dels nens, passejant els gossets, caminant damunt de les rajoles, del quitrà, de les rajoles, del quitrà, de les rajoles, del quitrà. I em continuareu dient si m'he engreixat o m'he aprimat i et sentiré a casa, com sempre. Us dec tant i us diria tantes coses que el pregoner de l'any vinent em trobaria parlant si em deixessin. Però no és el cas. El cas és que aquest pregó s'ha d'acabar aquí i en aquest precís moment perquè puguem gaudir de la festa. Ara, més que mai, hem de somriure. I per aconseguir-ho, només us cal que us deixeu convidar a ballar per un poblenoví o una poblenovina. Tanqueu els ulls
i sigueu feliços. Visca la festa major del poble!